Ell és l'agent més secret de les Balears. Tan secret que no el coneix ni sa mare. En la recepta secreta d'Esplor conquerirem ses Balears. No me la pots dir mai! Va tu, Adei, que fa qui és perdolot aquest de l'anunci de Martini. Que de xupitós. No, jo som l'agent secret Colau, ni Colau. Sí, i jo som el Che Guevara. No, només és un dia, no som el Che Guevara, benastres. Nosaltres som els xungos balears. Però res de fotrinat, voleu deixar de fer sasa i està per lo que està. He vengut a rescatar aquesta pobra dona, i ja que estam, a comprar orelletes. Pobre ho serà ta mare, mitja nena. Rendiu-vos ara mateix. O faré servir les tècniques de gent supersecret. He tingut mestres com en Jackie Chan o en Marinya. Sí, si ets tan guai, per què no deixes atrapar-te i després t'escapes? Confessa la recepta d'Esplor. Vamos que requerem el baluart de Sant Pere. No! Sigues forta. No, si jo en ser primavera ja vaig forta. Tu tranquil que no els hi dic res. Però tu per què no me salves? Acabo de recordar una cosa. El dia que varen ensenyar a desfermar-se a l'escola d'espies. Sí. Vaig fer campana. Ah, sí? I d'ompliren la murada de dalt vila de grafitis d'en Torito. Me cago en nena de Torito, no! Fills de... Us ho diré tot. No! Espera! Què? Esteu segurs? Construir una bomba? Fer grafitis? Això du molta feina. Jo me n'afluix. Saps que no volem ni la recepta ni conquerir les Balears. No, res. Ah, no? Ai, gràcies, bones lutets. Tornau a voler, Ah, no, que això és que vostre. Vull dir que em podeu convidar un altre dia, Una altra missió resolta per la gent secret Colau. Ni Colau. Aquests mallorquins estan a prou tarats que no sabrien fer un bon flaó ni que els hi deixi la recepta allí, però ben dictada. Tanmateix.